La intervenció del president de CaixaBank a la jornada Gresol havia aixecat molta expectació, més encara després de la decisió de l'entitat d'establir-se indefinidament a València. A última hora, però, no va venir, tampoc l'exministre del PP, Josep Piqué. En lloc seu va parlar Oriol Aspachs, director de Macroeconomia i Mercats Financers de CaixaBank, qui va dibuixar un panorama econòmic optimista sense fer menció a la situació d'inestabilitat que viu Catalunya. Tots estem preocupats i ocupats per la situació política domèstica que vivim els darrers dies, setmanes, mesos. Si aixequem una miqueta la vista, mirem enrere el que ha passat els darrers anys i mirem endavant a mig termini el que sembla que és més probable que passi, el missatge és positiu. La magnitud de la recuperació de l'economia espanyola ha sigut aproximadament el doble de la que esperàvem nosaltres a l'àrea d'estudis de CaixaBank, però també la majoria d'analistes macroeconòmics, tant a nivell espanyol com a nivell global. El dèficit en infraestructures i les millores al corredor mediterrani va ser un dels temes claus a la trobada d'empresaris. Dos polítics i economistes, com Germà Bel i Ferran Bel, van criticar la falta d'inversió per part de l'Estat. No és de rebut que en ple segle XXI aquest corredor que d'alguna forma concentra una part molt important del PIB de tot l'Estat espanyol no tingui infraestructures tan necessàries i tan reivindicades des de fa tants anys. Qui no va oblidar la situació política va ser el secretari d'Empresa i Competitivitat. Joan Arejo va agrair la confiança de les companyies que no han traslladat la seu social. I els hi voldria només dir dues coses. Una, res ha canviat de les fortaleses econòmiques que tenia Catalunya de fa dos mesos enrere a ara. Res, no ha canviat res. El director general de Telefònica a Catalunya, el secretari d'Obres Públiques i Vertebració del Territori del País Valencià o un dels socis de la consultora PricewaterhouseCoopers van centrar altres de les interessants conferències de la 16a Jornada Gresol.